és una de les coses que jo no ho sé, ho ignoro, però els experts en festes i tradicions, i tant gent de l'Ajuntament, de Cultura i de Festes, hauran de decidir si això ha d'anar creixent o no. Ara veieu rotulat a les vostres pantalles alguns dels amics de Reus i de fora Vila que ens acompanyen en aquestes transmissions, que no volen faltar amb vosaltres a la vostra cita, que del qual nosaltres els agraïm moltíssim que també ens acompanyin aquí a Canal Reus Televisió, en aquest cas en la retransmissió de la processió solemne, una retransmissió, Gerard, que acabarem tard, com cada